Soc Isabel Rocati Campos, soc actriu, amb molt d'orgull perquè des dels 18 anys que soc actriu i continuo treballant, i com que sempre considero que és una carrera de fons, treballo més, menys, però mantindre's per mi és un èxit. I en aquest sentit estic molt contenta, perquè encara estic aquí. Me van proposar de treballar una obra de teatre que es deia Sol sota el sol, i a partir d'ahir jo vaig conèixer el que és el Miquel Agell, la Lídia, el seu germà, a tot l'equip. I va ser d'això, i des d'aleshores sé de l'existència de l'Atzisac. Personalment va ser una època bastant dura a nivell privat, per dir-ho així. Aleshores, tot l'artístic el recorde com una evasió i un divertiment i un passar-m'ho bé de categoria. En general és així l'ofici, vull dir, m'agrada i continuo disfrutant-lo, però en els moments en què lo personal, per causes de la vida, estàs en una situació una miqueta més dura, jo m'agafe a tot el que és treballar d'una manera i recorde que aquella època predominava això. Havia un punt, suposo que era per el gènere de la funció en si, aquest punt d'absurditat, tocant de peus a terra, una absurditat de peus a terra, no de ara passo d'aquí a aquí que no té res a veure, no, estàvem parlant de coses molt concretes, molt reals que podíem reconèixer com a societat, com a catalanitat, com a societat específica, com a tarannà, però clar, en unes situacions prou absurdes i que això, com a actriu o com a actors, ens donava una llibertat de moviment inclús, de relacions, de desplaçaments per l'espai, d'agafar el que és els assajos des d'un punt de vista de més lleugeresa, que no vol dir no donar-li importància a el que estàvem fent, però era el mateix gènere que jo crec que ens donava aquest punt de divertiment o de trencament, ens donava com un permís intern a estar oberts a volar una mica més de lo que estem més acostumats d'estar seriosament, d'un rol, el paper és així, d'uns límits d'edat, de gènere, de situació social. Aquest record jo el recorde també de l'escenari de passar-s'ho bé. Inclús un moment determinat, fent la funció, jo sé que vaig arribar a dir que això, tota una frase, mal no de això que t'enganyes com a actor, sinó, saps com quan t'està agafant un ictus? Que ho intentes... I sí, ho vaig fer així. I em vaig acollonir en el moment de dir, Dios mío, acabo de dir no se sap què. No era un error a l'uso d'un actor o que jo estava acostumada. I com que, tornem a això, era una època privada, vaig assustar-me una mica i tot. De dir, Déu meu, igual m'està agarrant alguna cosa, no? És esto de, hòstia, si torno, fes-t'ho mirar. Esta és com l'anècdota així més interna que tinc. I després tinc un record, que sí que el record en el moment que el vaig agafar com una medalla, d'aquestes que una se fa a si mateixa internament, en quant de dir, m'ha atrevit a fer això. Diria que era cap al final de l'obra, per la presentació de la pubilla, que jo tenia que tocar al piano una peça, no? Entonces, com que estava ja així, i jo sé que tenia unes partitures que no estaven enganxades, no era un llibret de partitures que anaves passant la pàgina, sinó que eren fulles soltes, i d'això cada dia feia com una petita, molt petita improvisació de fer de clown, de que, oi, se m'anaven caent, anava a buscar una, se me n'anava encara més lluny, aquesta impossibilitat de clown. I jo em vaig atrevir a fer això que no l'havia fet mai. I aquesta era la medalla interna que vaig posar en aquest espectacle. Curiosament, quasi tots els treballs més bons, ja no bons de resultats meus, sinó de propostes interessants d'autors, per exemple, de rols a jo fer com a personatge, han vingut de companyies més petites, en les que la institucionalitat no ha entrat, per dir-ho d'alguna manera. Parlo del meu cas específic, concret. Jo, Isabel Rocati Campos, soc valenciana. Aleshores, soc la valenciana, aquí. No la valenciana, una de les valencianes.
Entonces, és com que aquesta dona, a banda de que jo ara, per exemple, quan parlo, tampoc porto un control i ja m'he relaxat mentalment de tenir un català més que si ara oriental, ara més occidental, que, sabes, jo quan parlo com si te dic dos paraules en castellà. A dia d'avui me dona exactament igual, perquè la importància per mi ara és comunicar i punto pelota. Però jo he passat molts anys amb que si la fonètica, amb que ets valenciana, nena, i que no tindràs feina, o que no sé... Bueno, i realment, siga camp per a... O sigui, treballs bonics, serios, que m'han donat un rol important, han estat sempre a València. Jo crec que a Catalunya ni se m'ha vist treballar com he treballat a València, i coses que he fet aquí de companyies que han tingut, pues eso, de companys, quasi més que... Per això venia la paraula institució, que són companyies, igual parlo com de vosaltres, com Quars o així, que estem parlant de companys de feina en les que hi ha una visió diferent a la institució, que ha de fer un rol que si és valenciana o no valenciana ha de parlar d'aquesta manera o no tal. Tot i que recordo aquesta peça, que era d'un llenguatge molt difícil, perquè aquest senyor Trabal, aquestes altres de les coses que a mi va encantar del projecte, conèixer de cop un senyor com Francesc Trabal, que dius, això és nostre, està en la nostra cultura, i què passa? Que aquest senyor jo no l'havia sentit mai, amb aquesta lucidesa, amb aquesta brillantor com a ésser humà, ja no només per escriure això, amb tota la seva trajectòria humana de lo que va fent, de diaris, etc., amb la visió tan aguda, tan crítica i tan intel·lectualment rica que tenia d'anàlisi. I dius, què passa amb aquestes figures que no es coneixen en aquest país? Aquí tenim gent sèria a nivell literatura per a dir, posar-lo. I això me va agradar, que també se posara en escena aquest text, se recuperaren aquests reculls de la seva obra, per això, perquè hi ha una manera de reivindicar algo que ens pertany a tota la societat catalana, a tots nosaltres, que són els nostres autors. Jo això ho agraïa molt en aquell moment, i ara, recordant-lo, me mantinc en l'observació, per dir-ho així.